Doncs després de parlar d'aquesta gran varietat de tòniques, ja heu vist que teniu aquí el Petit Celler, seguim parlant de vins, seguim parlant amb en Xevi, que parlàvem abans a la primera part del programa. Tot seguit parlem de Portal del Montsant. L'arquitecte Alfred Arribas inicia la seva aventura en el món del vi l'any 2001 amb el projecte de la finca Clos del Portal al Priorat, entre Bellmunt, el Molar i el Lloar. Recuperant bancals i costers abandonats, treballant amb diversitat de varietats de raïm, perfilant un model avançat de viticultura orgànica. Tot plegat emmarcat en un esplèndid paisatge en el que s'integra respectuosament l'edifici avantguardista que acull el celler. La curiositat per descobrir el potencial dels vins de la veïna Deo Montsant l'anima a treballar en paral·lel, elaborant un primer vi al 2004, una excel·lent anyada, seleccionant raïm, particularment carinyenes velles, de la zona del Mas Roig. El magnífic resultat obtingut reafirma el nou projecte i amb el de la rehabilitació de l'antiga cooperativa de Marsa, arquitectura de principis del segle passat, on neix Portal del Montsant. A Portal del Montsant destaca el treball amb les varietats històriques de la zona, garnatge i sobretot carinyena, raïm que predomina al sud-oest de la denominació d'origen. Els vins són fins, amb fragància, elegants i prenen el seu nom del fundador Sant Bruno de Colònia de l'ordre monàstica de los Cartujos, presents a la comarca del Priorat des del 1194 i impulsors de la cultura i cultiu de la vinya. Entrem des del Petit Celler al Portal del Montsant. En aquesta segona part de la Deo Montsant, comentàvem inclús amb el Cristian d'aquí del Petit Celler que és una Deo molt dinàmica, molt activa. Sí, és una Deo molt jove, es va crear el 2000 escaig, o sigui, té molta empenta, la majoria d'empreses són molt joves, o sigui que tot van a unes i és això, es mouen molt amb les noves tecnologies, via internet, i és molt dinàmica. Fins al punt també de l'exportació, no? Sí, és una de les DOs amb més exportació. Nosaltres, amb Portal del Montsant, treballem molt amb Alemanya, Suïssa, Estats Units. Són vins que tenen una relació qualitat-preu quasi imbatible, amb un estil de vi molt modern, amb molta fruita, concentració, tanins molt rodons, que agraden molt, sobretot als mercats d'exportació anglosaxons. Estem parlant d'un vi podríem dir, d'una alta gamma, gran qualitat, a un preu que pot ser assequible per a qualsevol que ens estigui veient. Sí, comparat amb altres DOs, per la mateixa qualitat tenen uns preus quasi imbatibles, podríem dir-ne. Molt bé, una mescla de varietats, anem a conèixer el tot seguit, es diu Brunus, el Brunus 2008? 2008, sí. És una mescla de varietats que predominen carinenes i garnatges, amb un toc de sirà i cabernet. És un vi que passa entre 8 i 10 mesos en funció de l'any en barriques noves i de segon i tercer any. I el que busquem aquí és la fruita madura de les garnatges, de les carinyenes i un toc subtil de la barrica. Predominant aquestes fruites de confitura, fruita molt madura i amb un punt de tabac que prové de la barrica i en boca és la suavitat, el toc vellutat del vi. Anem a fer una miqueta com fem sempre aquí al programa Petit Celler, a fer una mica de tast. D'acord. I si ens ho fa un enòleg i a més supervisor tècnic i que ho has de tenir tot tan controlat que segurament ens explicaràs ben bé les peculiaritats. Sí, veiem que té un color molt pujat, no? Pensem que la DO Montsant es troba a la comarca del Priorat, que engloba tot el que és la DO Priorat. O sigui, el Priorat està al centre de la comarca i tot el que és al voltant és Priorat. Al nord tenim la serrada del Montsant, una més frescor, per tant uns tons més violacis, tindrem un color més viu, i al sud, que és el lloc més càlid, degut a la marinada que arriba de Tarragona, permet acabar de madurar i aquestes dues combinacions de la maduresa del sud més la frescor i el color viu del nord fa que tinguem aquests colors tan sorprenents i tan pujats. Una llàgrima intensa, podríem dir també, no? Sí, els Montsants tenen uns graus alcohòlics alts, vull dir, produccions molt baixes i per tant tenim alcohols grau alcohòlic elevats a 14 en amunt. Però amb una mica de... tenir una mica de cura no passa res, no? Estem parlant de 14 graus, en aquest cas sí. Sí, 14%. I això que
I el nas és el que dèiem, aquestes fruites madures, prunes, aquest toc de tabac especiat procedent de la barrica, que fa doncs, això, un vi molt golós, molt llaminer, que agrada a molta gent. Pensem que això és el Brunus, és el vi iniciàtic del celler. Després tenim altres vins com el Sant Bru o el Blueberry, però aquest és el vi principal, l'inicial de la bodega, i doncs intentem fer-lo un miqueta reflex de tot el treball que elaborem allà al Montsant. Per acabar, si et sembla, comentem una miqueta fent referència al nom, no? Estàvem parlant a veu de nom de Sant Bruno de Colònia, una mica. Sí. Aquest senyor de la... És el fundador de l'Orde Cistercenc de les Cartoixes, i si parlem del Priorat i de la Déu Montsant hem de parlar d'Escaladei, que és l'emblema de la comarca, que és una cartoixa del segle XII, crec, o segle IX, segle XII, no me'n recordo bé, i és una miqueta, doncs, això, dir que nosaltres ens volem arrelar al que és de la comarca, i per això hem agafat el referent d'aquest nom per dir-ho. Una cosa històrica, però aplicada a les noves tecnologies, amb gent superjove que fa que aquest vi, això per exemple, hi pugui haver als Estats Units o a Berlín o a qualsevol ciutat europea, gaudint d'un Brunus, no? Exacte, esperem-ho. Molt bé. Doncs Xevi, gràcies per la visita. No, vosaltres per haver-nos convidat. El coneixeu, el trobareu aquí al Petit Celler, es diu Brunus, de Portal del Montsant, i acabem ja el programa. Doncs fins aquí el Petit Celler, el programa de televisió Manresa dedicat als vins i caves i delicatessens, que és el que hi ha en aquesta botiga del passeig de Pere III, número 18 de Manresa. Saludem a la gent que ens veu des de Solsona, des de Berga, que sapigueu que a Manresa teniu una botiga excel·lent, que a nosaltres ens ha agradat tant aquesta botiga que cada 2 setmanes venim. Sí o no? I tant. I a més ens estan donant la possibilitat a nosaltres i a vosaltres també de conèixer tots aquests elaboradors de vins, de caves, com els que ens han acompanyat avui, no? I amb els que acabem amb aquesta promoció. Exacte, com fem sempre, doncs farem un 10% de descompte amb les caves de Parxet, farem un 10% de descompte amb les ampolles de Marquès de Lella i farem un 10% de descompte amb el Brunus. I la gent que vingui a gaudir d'aquests descomptes pot emportar-se també algunes tòniques, d'aquestes que nosaltres encara les estem fent durar, ja gaire que no hi és. També, no? Les trobaran aquí a la botiga. Exacte, les 7 tòniques les tenim aquí. Molt bé, el repartiment també és important que ho sapigueu, que si ens veieu des de poblacions properes a Manresa, doncs feu repartiment a domicili gratuït. Sí, tot el que és Manresa i Rodalies doncs fem gratuït, i a partir de 100 euros també fem transport gratuït a Solsona i Berga. Anava a dir, ara que ens veuen a Solsona, que sí, no? Ampliem l'àrea de cobertura, d'influència. Sí, llavors, clar, la comanda ha de ser una comanda mínima de 100 euros. Trobareu més informació i totes les referències, tot el producte del Petit Celler a la seva web, petitceller.com. Tornem al proper programa. Gràcies, Cristian. Gràcies.